El que sí que és cert és que amb tripijocs o sense s'estableix ja un tipus d'unitats militars que arribaran fins avui dia, pràcticament. S'estableix la companyia al voltant dels 100 homes, s'estableix el batalló, i un batalló que normalment hauria de tenir, com dic, si és d'infanteria 600-650 homes, normalment hi havia la meitat o el 60%, i uns esquadrons de cavalleria que també havien d'estar al voltant dels 100 homes, cada esquadró, i n'hi havia 50 o 60. Cada 2, 3, 4 batallons d'infanteria en feien un regiment i cada 2, 3, 4 esquadrons en feien un regiment de cavalleria. Aquesta venia és l'organització que s'ha conservat fins a avui dia. Ara, en aquestes tropes, el més decisiu, el més important, sempre era la professionalitat. Per què? Perquè només els soldats professionals podien fer la guerra correctament, podien combatre com se'ls demanava i podien guanyar una batalla. Les tropes que no eren professionals no sabien fer la guerra de la manera que ja l'explicarem que s'havia de fer i sobretot sortien corrents. Les tropes que no eren professionals, o bé perquè eren perquè acabaven d'arribar a l'exèrcit, o bé perquè eren irregulars i no havien estat sotmeses a la formació i a la disciplina militar, quan arribava el moment del combat, si era una batalla campal, si era un combat important, el més normal és que sortissin corrents, perquè no podien enfrontar-se amb un exèrcit permanent, amb un exèrcit professional. Què havia passat per demanar aquest grau de professionalitat a l'exèrcit? Suposo que això. És aquí. Doncs que just abans de la Guerra de Successió desapareixen les velles formacions dels terços. Els terços havien aparegut amb les primeres armes de foc. Les primeres armes de foc permetien que com a mínim un cert nombre de soldats, un terç, 2 terços dels soldats, anessin al camp de batalla amb el seu mosquet o amb el seu pedrenyal de metge, que tingui la seva arma de foc de metge o de pedra o de roda. Però clar, aquestes armes eren molt lentes de carregar. Com a molt podien fer un tret cada 2 minuts. Clar, això que volia dir que en batalla qualsevol càrrega de la infanteria enemiga o sobretot de la cavalleria enemiga era imparable. I un soldat que només dispara un cop i no encerta, normalment no encerta, se li ve la cavalleria a sobre i la unitat queda desfeta. Calien els piquers per acompanyar aquests mosqueters, que ja veieu que el mosquet era molt pesat, calia fins i tot de vegades aquesta eina per tenir els objectes mentre que disparaves, doncs calien els piquers, les persones que, com a l'edat mitjana, clavaven les piques, les llargues llances i feien front a la cavalleria. Bé, doncs, perdó, sí, bueno, doncs això canvia ara. Apareix el fusil. Per què fusil? Doncs perquè porta aquesta pedra, el fucile, que es deia en italià, que era una pedra de sílex, que permetia, colpejant aquesta peça de ferro que portava al davant, sortia una espurna, aquesta espurna inflamava la pólvora que hi havia en una petita cassoleta, entrava per l'orella del fusil i això sortia, inflamava la pólvora, la càrrega de pólvora i sortia disparada a la bala. Això era molt més lleuger, permetia que aquests mosquetons ja no fossin tan pesats. Déu-n'hi-do, els fusils. Si voleu, a l'exposició que ara s'està fent al Museu d'Història de Catalunya de la Guerra de Successió, podeu anar a veure perquè hem posat un, i déu-n'hi-do, el que havien de portar. Eren armes de 1,60 d'alçada i que pesaven al voltant de 4 quilos. Que fer punteria amb una arma de 4 quilos té la seva gràcia. Però bueno, eren molt més lleugers, eren sobretot molt més segurs, com que la pólvora ja anava en una cassoleta i anava a dins de la recàmera. Si plovia no podies disparar, això està clar, però la humitat ambiental ja no li afectava tant, per tant es podia fer la batalla en moltes més condicions climàtiques i sobretot era més ràpida. Amb això un soldat ben entrenat en podia arribar a fer 2 trets per minut.
en compte d'un cada dos. Normalment no era així, normalment eren tres cada 2 minuts. Tres càrregues d'alarma cada 2 minuts. Aquí hem posat panys a la catalana perquè realment hi havia una especificitat catalana de fer aquestes armes. Les armes habituals que portava l'exèrcit professional eren armes que una part del mecanisme estava incrustat dins de l'encaix en fusta de l'arma. En canvi, els panys a la catalana eren totalment independents de la fusta, es feien per fora, tot el mecanisme era extern. Els soldats novells no volien els panys a la catalana perquè eren molt més complicats, s'havien de desmuntar, s'havien de netejar, perquè clar, estaven més exposats. Però en canvi, els veterans, per exemple els miquelets catalans, que eren voluntaris veterans professionals de la guerra, preferien això, perquè així l'arma era molt més segura, es podia desmuntar i els podien comprovar que tot anés correctament. Per això ells preferien aquesta mena de panys a la catalana. Però bé, és més anecdòtic. I a més, si aquestes armes de tret més ràpid, capacitat de foc més ràpida, els hi posaves al que apareix també en aquesta època, la segona meitat del segle XVII, sobretot cap a finals del segle XVII, dels darrers anys, apareix a França primer com una mena de daga, de ganivet, que es posa al davant del fusell, però que després es perfecciona a Anglaterra i a Prússia com la baioneta, vull dir, la peça de ferro que enganxes al davant del fusell i que fa de pica. Que quan ve l'enemic o ve la càrrega de cavalleria, cada soldat que té una arma de foc es converteix també en un piquer. Poden posar les seves baionetes i aturar qualsevol càrrega de cavalleria. Doncs això el que permet és que desaparegui la vella distinció entre piquers i mosqueters, entre persones que s'encarreguen de la defensa i persones que s'encarreguen de l'ofensiva i de la potència de foc. Ara el que diguem és que tot soldat pot portar una arma de foc i pot portar una baioneta. I això permet multiplicar la potència de l'exèrcit i fins i tot fer les fileres més fluides, més esteses, perquè ja no cal que els mosqueters es refugin darrere els piquers quan ve la càrrega de cavalleria. No cal que estiguin tots amuntegats. Ara poden estar més dispersos perquè cadascun d'ells compta amb les dues armes. També la cavalleria va recuperar en aquell moment la iniciativa. La cavalleria havia estat en decadència des de finals de l'edat mitjana. Ara recupera una mica la iniciativa perquè es recupera la càrrega de cavalleria. Però no la veia càrrega de cavalleria amb llança com es feia, sinó el sabre de cavalleria. Es desenvolupa un tipus d'espasa molt pesant, amb molta capacitat de ferir. Si algú, no sé si heu vist algun documental o alguna cosa com és una ferida de sabre de cavalleria, és esgarrifosa, i que es requerent la capacitat que té la cavalleria d'actuar en el camp de batalla. No només en les missions de descoberta i de persecució de l'enemic, que això sempre ho havia estat,